Descobriu amb nosaltres un dels millors miradors de Tòquio. El Tenbu Park és un espectacular mirador situat a la planta 60 de l'edifici Sunshine 60 al barri d'Ikebukuro. El 2023 va reobrir les seves portes després d'una renovació completa amb un concepte innovador, un parc en el cel. Es troba a 251 metres d'altura i ofereix vistes panoràmiques de 360 graus sobre Tòquio. A diferència d'altres miradors, té gespa artificial, zones de descans, gronxadors, cafeteries i espais per relaxar-se. En dies clars es poden veure punts emblemàtics com la Tokyo Sky Tree, la Tokyo Tower i fins i tot el Mont Fuji. És una visita molt recomanable, ja que està menys massificat que altres miradors famosos de Tòquio, com Shibuya Sky o la Tokyo Sky Tree, i permet gaudir de les vistes amb molta més tranquil·litat. El preu de l'entrada són uns 700 iens per adult entre setmana i 900 iens caps de setmana i festius. L'entrada dels infants és aproximadament d'uns 500 iens. Si vas amb nadons o nens petits, és una visita molt bonica, ja que l'espai de joc és ampli i en ple de coses per fer. I també és molt recomanable pels adults poder prendre alguna cosa al costat dels gronxadors dels finestrals. No ho recomanem si teniu vertigen. Nosaltres ho vam gaudir molt i vam poder fer moltes fotografies. I vosaltres, l'heu visitat? Us agradaria anar-hi? Us llegim els comentaris. I seguiu-nos per més contingut sobre el Japó en català.